La penúltima, el programa que mai tindrà un titular sensacionalista d'en Blau. Encetem una nova secció de seccions. No es diu així perquè sigui molt bona, sinó perquè la persona que la fa no té res clar a la vida, ni tan sols sobre què parlar. I ho diu en Billy, possiblement l'home amb les idees més clares del món. La comencem sense l'Eura, que és la que se n'encarrega. És una mica com treure el pastís d'aniversari abans que arribi la persona que fa anys. Però no passa res, perquè ens l'envia gravada des de casa. Perquè després diguin que no donem veu a les dones, Com que no puc doblegar el genoll, no he pogut arribar a la ràdio perquè la ràdio no està a prop del meu sofà. No sé si parla així, A Espejo Público diu... No l'Eura tenia 90 anys. Ofensiu. A Espejo Público diuen que Barcelona està molt crispada i jo no ho sé perquè des del meu sofà no veig Barcelona, però us envio una ASMR per tranquil·litzar l'ambient, una SMCDR. Besis! Hola, amic del CDR. Res seran sempre teus. Gràcies per ser tan rebel. A tu no et mana ningú, a part del tutor del teu TFG. Ho estàs fent molt bé. Estàs apretant com ningú. Els pantalons de quan feies educació física a tercer d'ESO et van una mica estrets, però la revolta no entén detalles. Vas amb passamuntanyes, com si estiguessis al Call of Duty, però estàs a plaça Urquinaona, línia vermella. Ets molt valent i vols cremar-ho tot, però que no toquin el teu cotxe de segona mà. Cremar contenidors farà que surtin els presos. Esclar que sí. És una altra jugada mestra. Els Mossos ja no són la nostra policia perquè portes una bala de foam de clauer. Ets una persona molt especial perquè ets un demòcrata. Lo de Síria és molt fort, però i Catalunya què? Gràcies. Gràcies per etiquetar a Sánchez als teus tuits. La tenim a tocar gràcies a tu, només a tu. Per cada tuit independentista que fas, un pres polític segueix igual. Ni un pas enrere. Estimes Catalunya i el català i encara no saps quines vocals fan diftong, ni quan em porta H i quan no. Un eurodiputat eslové ha tuitat Freedom for Catalonia. Europa ens mira perquè som gent de pau. Ho estàs fent bé, amic del CDR. Ho estàs fent bé perquè tens un grup de WhatsApp que es diu República Catalana amb la teva família i tens l'Instagram ple de fotos votant. Així dissimules que no tens amics. Els teus companys de la NC no són amics, són gent que està tan sola com tu i que aprofita les manis per socialitzar-se. Són el vostre first dates. Segueix així, apreta. Ets el Mahatma Gandhi del Vallès. El dia de vaga general fas piquets i ho atures tot. I et deixes el sou comprant birres al paqui de la cantonada. Consumir allà no compta. No pateixis. És inclusiu. La República Catalana serà feminista o no serà. I
igual que el programa de ràdio que esteu gravant ara mateix. Cuidem-nos. Ara és l'hora.